Començarem. Bona nit a tothom, bon vespre, bona revetlla de Sant Joan. Bé, doncs un any més agrair a l'Associació de la Flama de Països Catalans que un any més es portin aquí la Flama del Canigó. Aquesta nit és una miqueta també especial per nosaltres, a part d'amb la Flama encendre la foguera, que s'ha tret de sortir de la revetlla de la festa d'aquesta nit, aprofitarem i també amb la mateixa flama farem aquesta encesa de l'estelada amb les espelmes. Que d'agrair moltíssim a tota la gent que aquesta tarda hem anat muntant com hem pogut, perquè no mira si està gaire il·luminada, però Déu-n'hi-do el bé que ha quedat aquesta estelada i esperem que un cop il·luminada, escolta, esperem que tots els països catalans, totes les ciutats i municipis de Catalunya, que s'ha fet una crida que aquesta nit tothom fes una encesa de l'estelada, molts municipis ho puguin fer. Nosaltres tindrem l'orgull que amb la Flama del Canigó ho podrem encendre. Jo sense més, agrair-vos novament que un any més estigueu aquí a Torroella de Montgrí, i tots els anys pugueu venir, i cediria la paraula a un membre de l'associació per tal que llegeixi la moció. Gràcies. Bona nit a tothom. Flama del Canigó del 2015. Aquest és el 24è missatge de Sant Joan. Amb el solstici d'estiu venim com cada any amb la flama encesa a la foguera mare del nostre sagrat Canigó. La flama que ens agermana recorda enguany els àtacs a la nostra llengua. És per això que d'una banda dels Pirineus unes autoritats ens neguen la ratificació de la Carta Europea de les Llengües i de l'altra vessant intenten debilitar-la, trossejar-la i al final extirpar-la. Queda un sol camí a la llengua, la cultura i la tradició. Aquest camí és la llibertat. Fa gairebé 200 anys, el 1815, Josep Pau Ballot escrivia: «Cap nació pot diure's pobra, si per ses lletres de reneix, poble que sa llengua cobra, se recobra si mateix». En temps d'abundància predomina l'individualisme, però en temps difícils, com ara, cal retrobar més que mai els valors de solidaritat, d'amor i d'honor. Ningú no pot aturar un poble en marxa que vol ser mestre del seu destí, si tal és la seva voluntat. Que anit la flama del Canigó, senyal d'unió de tot un poble, ambaixadora d'amor i d'esperança, il·lumini les nostres terres i que sigui per a tothom una nit de pau, d'alegria i de germanor. De Salsa, de Guardamar i de Fraga a Maó, visca la Flama del Canigó. Visquin les fogueres de Sant Joan. Visquin els Països Catalans. Visqui Torroella de Montgrí. I visqui l'Estartit. Visca! Ara que anem bé, Benet. Amb això ensenyem una noia. Ara heu donat benvingut i vulgui col·laborar.
allà on no hi hagi gent, Més o menys. No comences per tot costat. Vinga, ara tu. Agafes tancats, jo. Igual, ja està. Que no acabes amb el cap. Poseu-hi tres, te la faig jo. Però és que